Hola, benvinguts de nou a una nova meditació. Avui serà una meditació de 15 minuts. Llavors assegura't que tinguis els coixins necessaris a sota de la pelvis, que la temperatura de la sala sigui l'adequada, que tinguis una manta a mà per si tens fred. I vas buscant la teva postura còmoda. Recorda que et pots recolzar a la paret si no estàs acostumat a meditar. Pots assentar-te en una cadira també. En qualsevol lloc que puguis tenir l'esquena recta, el contacte dels isquions al terra. Si en algun moment necessites estirar les cames, ho fas. Necessites fer algun ajustament. Els ulls poden estar tancats o oberts mirant un punt fixe de l'habitació. Vas posant atenció a la respiració. En la meditació d'avui farem diferents tipus de respiració en diferents direccions. Si no ho has fet mai, no passa res, simplement intentes visualitzar-ho i portar l'atenció. Respirant llarg i profund, allargant l'esquena. Intenta durant tota la meditació tenir el melic cap endins, lleugerament. Això també t'ajudarà a allargar l'esquena. I començarem fent un lleuger moviment de cap, inhalant, portant l'orella dreta cap a l'espatlla dreta, exhalant, orella esquerra cap a espatlla esquerra. Molt, molt suau. Agafant consciència del coll, cervicals. És possible que notis que hi ha molta tensió. No passa res. És molt a poc i acompanya't de la respiració. Recorda que la respiració és el més important i després el moviment. Intenta tenir l'atenció plena a aquest moviment. I fas última vegada, un costat i l'altre. I et quedes de nou a la verticalitat, respirant. I ara t'agafaràs per darrere, o bé les mans, o si pots els colzes. D'aquesta manera notaràs que sou una miqueta més al pit. Porta les espatlles enrere, notant com s'ajunten les escàpules per darrere. I comences a portar l'atenció al centre del pit. Inhalant i exhalant pel centre del pit. Segueix mantenint l'abdominal cap endins. I observen aquí com està la cara, si està relaxada, la mandíbula. Intenta relaxar les espatlles. Si en algun moment notes que és massa intensa la postura, deixes anar i tornes a posar les mans sobre els genolls, a les cames. D'alguna manera visualitza aquí que s'expandeix el pit amb la inhalació i amb l'exhalació deixes anar qualsevol tipus de tensió que hi hagi en aquests moments. I lentament vas desfent, tornes a posar les mans a sobre dels genolls, de les cuixes, tornes a buscar la postura de columna recta. Començarem ara fent respiració completa. Començant, inhalarem pelvis, pulmons i clavícula i exhalarem. Inhales, pelvis, pulmons, clavícula.
Exhales completament. Inhala, pelvis, pulmons, clavícula. Exhales completament. Segueixes amb aquesta respiració. Si pots, afegirem una retenció sense aire i accelerem amb la lletra S. Comencem. Inhales, pelvis, pulmons, clavícula. Retens. 3, 2, 1. Exhales. Seguim. Jo vaig marcant un ritme, però tu fes el teu respecte a la teva respiració. Inhala, pelvis, pulmons, clavícula. Retens. 3, 2, 1. Exhala. Tornes a inhalar, pelvis, pulmons, clavícula. Retens. 3, 2, 1. Exhala. En fas 3 més al teu ritme de respiració. Exhalant amb la S. Ara respiraràs quan acabes el teu ritme des del plexe solar. El plexe solar es troba a 3 dits més o menys per sobre del melic. El visualitzes aquí. Des del plexe solar inhalaràs. Exhalaràs des del plexe solar. Inhales i exhales des del plexe solar. I ara inhalaràs des d'aquí cap a la coroneta. Exhalaràs portant el melic cap endins. Seguim amb aquesta respiració. Inhales des del plexe solar cap a la coroneta. Exhales melic cap endins, deixa anar l'aire. Inhala des del plexe solar cap a la coroneta. Exhales melic endins. 3 més al teu ritme. El plexe solar és el centre de voluntat. I ara des d'aquí farem cap a la bati. Portarem el melic cap endins i cap amunt amb l'exhalació. Serà alguna cosa així. No cal que sigui tan sonora la teva i ho farem molt a poc, amb el so del gong. Primer faràs una inhalació profunda i una exhalació profunda. Inhalaràs el 80% de la capacitat i comences melic cap endins. Et pots col·locar la mà a l'abdomen si et va millor, per notar com l'aire va entrant cap endins, com el melic va cap endins i cap amunt.
Inhales completament, retens l'aire, tot el que puguis, sense forçar, una miqueta abans de que vegis que no pots més. Exhales completament i tornes a la respiració normal. I ara inhalarem com des de la terra, absorbint l'energia, fent pujar aquesta energia per la columna, per tota la columna, des del sacre fins a les cervicals i exhalarem per la coroneta. Inhales des del terra, absorbint, puja l'aire per la columna. Exhales des de la coroneta. I vas fent aquesta respiració al teu ritme i realment visualitza com absorbeixes l'energia de la terra i com va pujant aquesta energia, il·luminant tota la columna, expandint. I quan arribes a la coroneta, exhales des d'allà. Ves fent aquesta respiració. Fes les 3 últimes respiracions. I canviarem ara la respiració. Porta l'atenció al centre dels ulls, entremig de les celles, l'espai entremig de les celles. Inhalaràs des d'aquí, exhalaràs per la coroneta. I vas fent aquesta respiració. Relaxa els ulls, relaxa aquest espai. Visualitza com un punt al mig dins del cap, al centre. I com el prana, l'aire, va des del centre dels ulls fins al punt mig del cervell, del cap, i exhales cap a la coroneta. Fas les 3 últimes respiracions. I tornarem ara a la respiració completa, inhalant pelvis, pulmons, clavícula, i acceleraràs per cada poro de la pell. Si pots posar amb els palmells, les mans amb els palmells amunt, a sobre dels genolls. Inhales, pelvis, pulmons, clavícula. Exhales per cada poro de la pell. I vas fent el teu ritme. Segueix amb l'esquena recta. I segueix amb la visualització des de la pelvis, pulmons, clavícula. Exhalant per cada poro de la pell. I portarem ja els 15 minuts meditant. Si estàs còmode, pots seguir meditant. Pots tornar a recuperar alguna de les respiracions que hem fet i repetir-les, o en pots afegir una de nova que a tu t'agradaria fer, sentir en diferents parts del cos. Vas obrint els ulls.
I vas començant a estirar les cames. I les relaxes una mica, les mous. Fas una miqueta de massatge.